Benvolguts encuriosits a tota persona encuriosida! En el present capítol veurem com es resol un exercici de pronoms febles, estiguen combinats o no estiguen combinats, i en quins exàmens apareixen, per exemple, a la CIACOBA, a l'EOI i a la JQCV. També veurem divers vocabulari que té coincidències amb l'èuscar i en altres capítols també amb uns altres idiomes com ara castellà, romanès o italià. Arribem ja al quid de la qüestió, que és entrar en els 5 passos de resolució dels pronoms febles. El primer pas és el més crucial, perquè si el fallem ja arrosseguem l'errada com en els problemes de matemàtiques o de física i química. El primer pas, doncs, és saber què volem substituir per un pronom feble, és a dir, què volem subratllar i substituir per un pronom feble. El segon pas de 5 és identificar la funció sintàctica, complement directe, complement indirecte, complement circumstancial, i en el cas dels pronoms febles no cal fer una anàlisi sintàctica super detallada com fèiem en llengua, castellana o valenciana. Per a passar del segon pas al tercer, és una qüestió automàtica, és un procés automàtic, que depèn d'una taula que tenim mentalment ordenada i mentre que no, l'hem d'anar consultant de manera repetida perquè l'automatitzem. La taula de la qual estic parlant es diu taula de conversió de funció sintàctica a pronoms febles. I per últim, en un mateix paquet, queden els passos quart i cinquè, que fan referència a l'ortografia dels pronoms febles, a com s'escriuen els pronoms febles, que si té apòstrof, que si té guionet, el guionet entra en joc només després del verb. El quart pas determina si el pronom feble va davant del verb o després del verb. Igual que en castellà, el pronom feble anirà després del verb si el verb està en infinitiu, en gerundi o en imperatiu positiu, és a dir, una ordre, i anirà davant en la resta de casos. En el cas d'una perífrasi verbal, és a dir, dos verbs junts, igual que en castellà, la posició que adoptarà el pronom feble serà a gust del consumidor, davant o bé darrere. Un guionet pot estar entre el verb i un pronom feble o entre dos pronoms febles, igual que l'apòstrof. Un apòstrof pot estar entre el verb i el pronom feble o entre dos pronoms febles. L'apòstrof pot entrar en joc abans o després del verb. Un apòstrof pot estar entre un pronom feble i un verb o entre dos pronoms febles, abans o després del verb. I l'espai només abans del verb. Totes les taules dels pronoms febles s'automatitzen, no s'han d'aprendre de memòria, sinó que amb l'ús inicial continuat s'automatitzen. Al remat, el que cal és un gran esforç d'ús inicial conscient. Per automatitzar, el que cal és ús inicial, conscient i freqüent. I ja ens queda el vocabulari per expressar-nos com toca, com cal, amb riquesa lèxica i de recursos lingüístics. I gramaticals, si pot ser. Comencem per una coincidència amb l'èuscar. Quan diem fer feina, fer faena, fer faena, fer feina, en èuscar és lan egin, lan, egin. Ausades, ausades. En valencià, ausades, ausaes. És sinònim d'esclar, esclar, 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 o de per descomptat. Noski, en èuscar, noski, noski. Exemple, i estàs interessat? Ausades. O ausades, que hi estic interessat. O ausades, que hi estic interessat. Esclar, ausades, ausaes. Som al maig i ara, de matí, s'està bé perquè vaig de màniga curta. Però durant el dia hi ha certs vents
o les temperatures van variant i unes baixades de temperatura ens poden causar refredats. Per aquesta situació va molt bé recordar la següent dita, o les següents dites millor, perquè n'hi ha dues que corresponen a un en castellà que coneixem molt. Fins al 70 d'abril no et lleves fil, o Fins al 10 de juny no et descordes el puny, que en castellà és hasta el 40 de mayo no te quites el sayo.